Bona tarda i moltes gràcies als que heu vingut avui a la inauguració d'aquesta exposició que porta el títol d'Ocultacions i Inexistències. Aquesta exposició és fruit dels anys de col·laboració que portem des de l'Espai Fotogràfic en Basté amb l'Otono Fotográfico, fent una experiència de feedback una miqueta estranya, que és participar en un festival a Galícia de fotografia galega i amb fotògrafs galecs, amb la participació de l'Espai Fotogràfic de Barcelona. Aquesta participació va començar fa 3 anys i aquesta és la tercera edició en la qual participem conjuntament, i aquest any s'ha obert a altres espais que no siguin l'Espai Fotogràfic, comptant amb aquest meravellós espai que és la nau Ivanau. L'Otono en què consisteix. Són més de 100 exposicions, amb 500 fotògrafs que participen en aquestes exposicions a totes les ciutats importants de Galícia i ciutats mitjanes. És graciós perquè per part de la premsa galega diuen totes les ciutats importants de Galícia, que són les 4 províncies, i Barcelona, que la consideren una província més gallega. Fer-vos l'apunt que aquesta exposició es va produir l'any 2007, va ser un encàrrec de la Junta de Galícia, i volíem fer un plantejament sobre el que anomenen feísmo a Galícia, que podem aplicar-ho pràcticament a tot el món, aquesta deixadesa i aquesta manera de no mirar pel nostre entorn. Estranyament, i d'una manera absurda que no ho acabem de comprendre, però tampoc ens estranya, a causa de les fotografies, de les joguines que tenim darrere, que la veritat és un treball molt innocent i sense cap mena de cosa estranya, doncs es va censurar l'exposició perquè no es va voler presentar i mai havia vist la llum fins avui, que s'ha pogut muntar aquí a la nau i podem gaudir de 14 treballs de 14 fotògrafs i fotògrafes que tenen coses a dir, i moltes gràcies i a gaudir aquest mes d'aquesta expo.